a Eivissa, s'ha repartit a l'illa Pitiusa. 2 cinquens premis s'han venut a Vila, a Sant Josep, a Santa Eulària i a Sant Antoni. Anem en directe a la vila de Portmany. Aquí tenim una Clàudia Roig. Hola, Clàudia. Bon dia. Contents. Endavant. Bon dia, molta alegria aquí a l'illa d'Eivissa perquè mai havia tocat tant la loteria de Nadal com enguany. El darrer cinquè premi del matí ha tocat aquí, a Sant Antoni, en aquesta administració de loteria, on ja va tocar, per cert, un cinquè premi. L'any passat ha estat el 81.610, s'han venut 10 dècims aquí, una a Puig en Valls i l'altra a Sa Carroca, en total 72.000 euros. Però la quantitat més elevada s'ha repartit al punt de venda del carrer Pere Francesc de la ciutat d'Eivissa. Allà s'han venut 190 dècims a 6.000 euros el dècim, és a dir, 1.140.000 euros. La majoria s'han venut a gent del barri, també ens diuen que a personal dels jutjats. Aquest punt de loteria, que només du 4 anys obert, ja havia repartit un quart premi el 2015, quan tot just duia uns dies obert. Avui, 3 dels premiats han anat en aquest punt de loteria del carrer Pere Francesc per celebrar-ho amb la lotera. Veníamos por aquí con el coche y hemos visto aquí con las cámaras. Digo, hostia, tío, tenemos la tienda aquí, siempre venimos a por bocadillos aquí, para almorzar o a por tabaco al estanco. Digo, ¿no habéis comprado de aquí de la administración esta? Y me ha dicho él, no lo sé, tío. Digo, vamos a mirar la tienda a ver si. Y hemos mirado y efectivamente teníamos el número, sí. Nada, está mirando y digo, no puede ser. Lo he mirado 20 veces, digo, pues sí. No havien tocat els cupons, una vegada en tocaren 10 milions o 12, i una vegada va tocar ser primitiva també, una miqueta, però de loteria mai. Que és molt poc, oi? Total, tenim per anar a fer sopar de noche vieja, però bueno. És històric, mare meva, imagina't quina alegria i de poder haver venut tants de boletes. Premios así de esta cantidad y tantos décimos, nunca. Les ajudes de la CAI podran ser reclamades fins al 28 de febrer pels titulars de parcel·les forestals i pels inscrits en el registre insular agrari. 3.000 euros per hectàrea, els quals no podran optar, però, els propietaris de les àrees urbanes de Can Germau, Calagració, on precisament hi ha més afectats. Per tant, no és tothom qui pot accedir. I això ens preocupa perquè hi haurà molts de ciutadans que són principalment de les zones de Can Germau o de Calagració, que és zona urbana. Per tant, no hi podran accedir. De les 300 hectàrees afectades per l'esclafit, el 80% és terreny forestal qualificat rústic. L'IBANAT valora en 2 milions d'euros les feines que els forestals hauran de fer per netejar i prevenir incendis i plagues. Uns sous que també haurà de pagar Medi Ambient. A Calagració, alguns dels afectats ja han cobrat l'assegurança privada. Ja ho he agafat, ja, si no sé, són 100.000. Els anys, doncs, les 15 sabines, un pi de Nadal, un ametller que tenia aquí dalt, les menjades a neveres. A Can Germà els danys són molt greus en algunes finques. 2 mesos després encara hi ha veïns que no veuen la llum al final del túnel. És que no ho podem, és massa per nosaltres fer-ho tots sols. Necessitem una empresa, a qualcú que ens ajudi. La parcel·la és molt grossa, s'ho van dur quasi tot i és complicat. O sigui que les ajudes
ens aniran bé. Doncs els segures busquen totes les pegues possibles a veure si s'escapen per una banda per l'altra. Hem tregut bastant, encara queda reformar tota aquesta vall en Sovesí, una altra vall allà, o sigui, queden coses per fer. L'Ajuntament de Sant Antoni i tècnics de l'Ivanat oferiran una sessió informativa dia 9 de gener a les 7 de la tarda. El consistori també ha pogut finalment acollir-se a les ajudes estatals a desastres naturals ocorreguts abans d'abril de 2020, però les compensacions econòmiques podrien tardar encara més d'un any. També a Eivissa i Formentera estan en avís groc per fenòmens costaners. Tot i això, avui matí han pogut salpar els vaixells que uneixen les Pitiuses. I finalment, el ferri de Baleària, que ahir va patir un incendi a prop de la costa eivissanca, no va haver de ser remolcat. A la nit, la tripulació va aconseguir engegar els motors i reprendre la ruta per arribar cap a València. El Regina Bàltica anava sense passatgers, però hi viatjaven 55 persones que formaven part de la tripulació.